Totes les activitats tenen un impacte ambiental associat i l'atenció sanitària no n'és una excepció. L'ICS es compromet a integrar la prevenció ambiental en l'activitat, reduir la producció de residus i millorar la separació de deixalles, promoure la contractació pública verda i incentivar la innovació ambiental, aplicar mesures d'eficiència energètica, fomentar la participació de les parts interessades i implementar sistemes de gestió ambiental, entre d'altres. Les dades així ho demostren. El 2023, el 100% de l'electricitat de l'ICS té garantia d'origen renovable i es continua avançant per implantar un sistema de gestió mediambiental en tots els seus edificis. L'organització compta amb 183 centres d'atenció primària acreditats amb les certificacions EMAS i ISO 14001 i amb 3 centres amb ISO 14001. Al llarg del 2023, l'equip de Medi Ambient ha impulsat 9 projectes sostenibles arreu del territori, un d'ells d'economia circular.